inquietud. On podem viure, com podrem viure. Un tercer món de conquesta i un quart món derrotat, on podem viure, com podrem viure. Oh, convocats els sants per fer el gran concert. Crear un nou món. El cinquè món era d'ordre i el sisè món, revolució. On podem viure, com podrem viure. Oh, convocats els sants per fer el gran concert. Crear un nou món. Convocats els sants per